Els fullers sabaters. Una vegada hi havia un sabater molt pobre. Només tenia un trosset de pell per fer sabates i no en podia comprar més. Com que estava molt trist, se'n va anar a dormir. L'endemà es lleva pensant de fer unes sabates amb el trosset de pell que li quedava. I mireu que estrany! El sabater va trobar les sabates totes cosides i acabades. Les va mirar per tots els cantons. Eren tan boniques que semblaven per a un príncep. I és clar, tothom les volia comprar al preu que fos. El sabater, amb els diners de les sabates, comprà pell per fer-ne 2 parells més. Es ficà al llit i l'endemà va trobar la feina acabada i polida. I així cada dia. L'home anava a dormir i en llevar-se les sabates eren allà, acabades. Estava content perquè era molt ric, però ell volia descobrir aquell misteri. La nit de Nadal digué a la seva dona: «Avui sabrem qui ens ajuda durant la nit. Deixarem una espelma encesa i ens amagarem a l'armari». Es va ben amagar i van deixar la porta una mica oberta. Tot d'una, el rellotge va cantar 12 vegades. Era mitjanit. El sabater i la dona vigilaven. De cop s'obrí la porta del taller i van entrar 2 homenets molt mal vestits. «Pobrissons, quin fred!», digué la dona. Van asseure's al voltant de la taula. Picaven i cosien la pell amb aquelles mans tan petites. Les sabates anaven sortint com per art d'encanteri. Cosien de pressa i bé, semblava impossible de creure-ho. Mentre un les cosia, l'altre les fregava. Quedaven com un mirall. En un tres i no res, les van haver envellestides. En acabat, les van posar ben ordenades, en un prestatge. Desaren totes les eines com si ningú no hagués tocat res. Van fer un salt i van desaparèixer. El sabater i la dona sortien de l'armari. Contemplaven admirats aquelles sabates, tan boniques. La dona va exclamar: «Gràcies, els homenets són molt rics, molt rics! Quin fred deu tenir tan poc abrigats!» I la dona els va fer un vestit d'allò més divertits: pantalons vermells, casaca verda, barretina morada, i mitjons plens de picarols. El sabater i la dona es tornaven a amagar a l'armari. Esperaven els fullets. Damunt la taula hi havia els vestidets tot ben posats. Quina sorpresa que tindran els fullets! Un cucut cantà 12 vegades, una vegada obrir la porta i entraren els fullets. Saltaven i ballaven fent sonar els picarols dels mitjons, tot cantant. Ja mai més no tindrem fred. Visca la gresca, visca la gresca! No caldrà que tornem més. Mira si en som d'eixerides.